Sabies que la cosmètica ebrenca ja és internacional? Espai Aruna Cosmètica, guardonada amb el premi Organics Clean Awards 2022, el millor producte facial. Els alcaldables d'Esquerra, el Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre s'han desplaçat este dijous fins a Ginebra per participar en la primera reunió de les regionals d'Esquerra amb la secretària general del partit, Marta Rovira. La reunió tenia per objectiu començar a preparar les municipals el mes de maig. La republicana ha afirmat que Esquerra té un interès prioritari en tirar endavant projectes municipals tant en grans ciutats com en petits pobles. Per nosaltres és importantíssim que tinguem projecte municipal local tant en les grans ciutats del nostre país, que és aquí on tenim un dels principals reptes, i crec que l'estem treballant i ens hi estem incorporant, tenim projecte, és clar, i la ciutadania ho comença a veure, com també el que anomenem a la Catalunya interior, és a dir, els pobles o els micropobles, que tenen reptes molt específics, però per nosaltres hi volem arribar a la mateixa igualtat de condicions. Rovira ha fixat com a reptes Esquerra en aquestes municipals la lluita contra el despoblament, la reindustrialització, projectes lligats amb l'hidrogen verd, l'impuls de la reserva de la biosfera, l'estratègia Delta de l'Ebre i la feminització de la política. Evidentment hem parlat de la biosfera de les Terres de l'Ebre, com ho promovem, com ho fem compatible amb un model turístic, de sostenibilitat, amb la indústria agroalimentària, com n'és d'important que el nostre país sàpiga també que té fortaleses a nivell agroalimentari i que això és absolutament compatible amb la protecció de la natura que hi ha d'haver. L'estratègia Delta, l'estratègia de protecció del Delta, aquell tret tan característic del nostre país, i també n'hem parlat moltíssim, Catalunya no seria si no és amb el Delta. I per tant aquí també hi hem invertit a nivell nacional i cal que ara hi hagi una resposta que es correspongui amb aquesta inversió des del territori. Des de les Terres de l'Ebre han acompanyat Rovira els candidats d'Amposta, Tortosa, Alcanar, Deltebre i la Sénia. Tots ells han exposat els punts clau de les seues candidatures. I des d'Amposta el que volem és continuar sent un model de transformació. Des de l'any 2015, que vam accedir a l'alcaldia, ha sigut el nostre principal objectiu, és a dir, transformar econòmicament i socialment la nostra ciutat. Amposta crec que ha sigut el model a nivell, sobretot, de Terres de l'Ebre, que ha liderat polítiques d'habitatge com no s'havien fet mai, ha liderat polítiques de turisme sostenible com no s'havia fet mai. Tortosa necessita un canvi. Després de 16 anys de govern dels mateixos, és imprescindible que Tortosa, que Esquerra Republicana arribi a l'alcaldia de Tortosa. Cal governar en valors republicans, perquè quan aquells municipis que governa Esquerra Republicana tenen millories substancials, progressen, passen coses positives. Han estat els successius equips de govern d'Esquerra Republicana que han transformat un poble, un Alcanar en blanc i negre, en un Alcanar en color. L'Alcanar de la corrupció, de la crispació política i de la mala praxis urbanística, en l'Alcanar del bon govern, de la transparència i de la mà estesa. Les eleccions del proper 28 de maig van de ser útils a la ciutadania de Deltebre o seguir en mans d'aquells que estan pels aires en projectes que no toquen de peus en terra i que la realitat els ha portat que després de 8 anys governant no han abordat cap dels problemes estructurals que tenim. Esquerra Republicana és una força útil, forta. Nosaltres volem ser una renovació, diguéssim, de la gestió municipal de la Sénia. Pensem que estem en un moment en què és necessari un canvi. El projecte municipal que ha hagut d'estar està esgotat. El partit també ha donat a conèixer que el 40% de les llistes per a les eleccions municipals estaran encapçalades per dones.